La sanitat és un dels sectors més afectats per les retallades i la crisi econòmica actual. No hem pogut parlar amb ningú del Centre d'Atenció Primària de Cardedeu, però el CAP és un dels espais més afectats per la crisi, tant en professionals del sector com en horaris. A les farmàcies també hi ha hagut canvis des de les retallades i des de que tenim en vigor l'euro per recepta. Bueno, de cara a l'organització de lo que són les dispensacions ha sigut una miqueta més complicat, sobretot els primers dies, perquè van fallar una miqueta els programes informàtics. Llavors, hasta que no, el CatSalut no va adaptar bé el servidor, doncs vam tenir molts problemes de dispensació perquè ens venien les receptes i no podíem saber què és el que realment teníem que donar als pacients. Val? Això va durar 4 o 5 dies, una setmana, i després les coses doncs, ja s'han anat normalitzant. Això és una taxa, o sigui, una taxa és un impost com el que va, com l'impost del tabac, el que sigui. No? És uns diners que la Generalitat ha volgut cobrar directament dels usuaris com una mica de copagament de la medicació. I llavors el que han fet és posar aquest sistema de la taxa i això és, és el que és una mica l'impost que paga l'usuari per adquirir el medicament. Quan a les receptes el que sí que es nota és que el mes de juny la gent va, entre cometes, aprovisionar una miqueta per no pagar aquest euro, cosa normal, s'entén, no? I, però bueno, aquest mes ja s'ha normalitzat, vull dir que en principi tot està igual. Mira, això és per... Durant les enquestes que van fer al carrer també van preguntar quins canvis havien notat al poble. Has notat alguns canvis aquí a Cardedeu sobre la crisi? De la crisi? No he notat perquè fa just un parell de mesos que estem vivint a Cardedeu i valorem molt positivament l'entorn natural. Veiem la crisi, veiem doncs, tothom, no? Però clar, no tinc una comparació per dir si veig coses millors o pitjor. Jo crec que hi ha massa llum a la nit i si hi ha alguna cosa que s'ha de retallar, justament és l'energia. Gastem molta energia i, per tant, ara que diuen que és temps de retallades, jo demanaria a l'Ajuntament que retallés l'enllumenat públic. Això sí, hi ha massa llum. Hi ha molts edificis de gent particular, de cases, locals, sobretot també en venda o lloguer. Hi ha molta demanda ara. Molta gent que no pot abarcar la hipoteca, suposo, i que a més no s'ho tenen que llogar o vendre. No? Home, hi ha un canvi molt important, penso que és el de la nova ordenança aquesta de les entitats, que acaba de fer l'Ajuntament. És una ordenança que no té cap sentit, i menys en aquests moments, perquè clar, si fa 4 anys que tenim una ordenança que estava perfecta, que ballava, diguéssim, per l'interès de les entitats, que Cardedeu fos un poble plural, que el tema de les entitats és un dels temes que l'Ajuntament més s'omple la boca, que som un poble doncs, actiu i que tenim tanta vida associativa. Clar, si tu fas una ordenança amb la qual aquí tot això tot s'ha de pagar per tot, s'ha de demanar permís per tot, es crea una comissió política per decideixi si pots fer o no pots fer, és a dir, no s'entén, jo penso que aquí s'han equivocat. Pues que la gente está un poco más triste porque no tiene trabajo, le cuesta más ir a comprar, está más vacío los supermercados, las tiendas, que bueno, que la crisis nos afecta bastante, especialmente en Cardedeu, porque han cerrado muchas empresas, muchos comercios, hay gente que está bastante mal. Doncs sí que he notat canvis perquè la gent és com té por a consumir, té por a gastar. És com que, bueno, no vaig per si un cas, per si un cas. I sí que és veritat que es nota, jo que tinc establiment públic, es nota. Ara fa un parell de mesos que la gent no vol gastar, se vol estar i si pot passar, doncs millor. Evidentment que s'han notat diferències, la neteja dels carrers, que no és el que era, els containers ho veus i les papereres i tot ho veus. Els serveis de les escoles, evidentment, el tema de serveis que abans l'Ajuntament estava subvencionant, doncs que han desaparegut. El tema de la subvenció, per exemple, a les escoles de música, ara si fas solfeig i fas un instrument, resulta que ja no és una qüestió que sigui vocacional, sinó que ja és com, ho consideren que és com una professió i ja et diuen que perds la subvenció i dius, bueno, doncs, són coses que dius, digui'm directament que no em vol donar la subvenció i s'ha acabat, perquè sembla que m'estigui a sobre de no donar-me la subvenció, sembla que em prengui per idiota, no? Doncs bueno, de millora gaire empitjora, és a dir, doncs, botigues tancades, pisos en venda, vull dir,
que veus que la cosa, sincerament, no va bé. També s'han pujat molt, doncs, impostos, allò que dius, hi ha un moment que no saps pas com ho farem, no?, per pagar-ho tot, perquè tot s'està encarint molt i, bueno, en fi, al cap és un poble que sí, que ha avançat molt, però dius, no sé tampoc fins a quin punt. Bueno, el més important, el que he notat més i diari, és el que el carrer està més brut. A casa abans passava molt més sovint a netejar-lo i ara està sempre... Això, el carrer més brut i també que passen més les escombraries a recollir els containers. El tema de, pues, de l'escola dels nens, el tema de, del CAP també, el tema sanitari també es nota, amb això sí, es referia només al tema comercial, el tema de servei sí que, sí, esclar, com tothom, crec que s'està notant força. Hi ha reduccions, a l'escola de dels meus nens hi ha hagut reduccions de professors, a l'escola de Bressol també, i bueno, sí, amb això sí que s'està notant força els problemes que, de les retallades, la veritat. Bé, el que he notat és que han pujat els impostos, sobretot l'IBI, les escombraries, sobretot, sempre és això. I després que veig que es fan coses, obres, que dius, no hi ha diners, doncs per què es fan aquestes coses? No cal que digui res. Es nota molt el tema de les multes, posen moltes més multes i a més és cada seguida, o sigui, a la que et saltes 2 minuts de zona vermella ja tens la multa. Suposo, no sé, la recollida d'escombraries potser, no sé si és exactament això, però potser podria ser un tema que no sé si recullen més sovint o menys, però em dona aquesta sensació. Vale. A part de les nòmines, el que ens treuen cada mes, vull dir, però això ja no depèn de l'Ajuntament, però i a nivell de centres, jo estic en un centre, no és d'aquí aquest poble, però sí que es nota, clar, la crisi en els centres escolars es nota molt. Doncs sí que he notat la crisi perquè passejant pels carrers veus locals que abans estaven oberts en botigues i ara estan tots en traspàs. És una mostra de que la gent no se'n surt i que va tancant els negocis. Totes les vendes de les coses, jo com a escriptora, els llibres, doncs és un objecte que no és de prioritat absoluta i per tant els llibres, dissortadament, com la cultura, queda enrere en un moment en què tothom mira molt l'economia familiar.